noves formes d'organitzar l'espai i el temps a l'aula i als centres. Aquest és un tema, l'organització de l'espai i el temps és un tema clau per poder replantejar el currículum i sobretot, o sigui, jo diria que són aquests dos aspectes condicionants o facilitadors per poder fer noves maneres de desplegar el currículum i especialment en aquest context que estem tot enfocats del currículum competencial. També és un tema que no afecta només a l'escola. Els que utilitzeu habitualment serveis bancaris haureu observat que des de fa un cert temps determinades entitats bancàries han començat a transformar els seus propis espais d'atenció al públic, en gran part degut a que molts dels serveis bancaris es fan o els fem, diguem-ne, en règim d'autogestió a través o bé d'internet, amb els portals, o bé a través dels caixers automàtics. I això ha portat a la reconfiguració de l'espai d'atenció al públic que tenen determinades o algunes entitats bancàries. Per tant, és un tema que també si haureu observat que altres organitzacions, els hotels mateixos, també estan transformant les maneres alguns hotels, algunes cadenes hoteleres, estan transformant les maneres d'atendre el públic. Per tant, és un tema que ve una miqueta de la mà de les tecnologies digitals que una part de les accions que fins ara venien intermediades o mediades per alguna persona, ens les fem en règim d'autoservei. I això també està arribant a les escoles. Evidentment no és nou d'ara els canvis dels espais i el temps. Segur que des de quan veu una escola o si heu vist imatges d'escoles de fa 50, de fa 100 anys, de fa 200 anys, hi ha algú que diu que l'escola és un d'aquells espais que si algú reencarnés o tornés des de fa un segle enrere, reconeixeria i es trobaria que no hauria canviat massa. Jo això no ho comparteixo en absolut. Només cal que us mireu imatges, fotografies, quadres que representen com era l'escola fa 100, fa 200 anys enrere. Per tant, doncs, i ara estem en un moment que estem també replantejant com a altres organitzacions, com han de ser aquests espais i aquests temps. I per fer això, ahir vam tenir un primer exemple que ens va presentar l'INTEF, del Ministeri d'Educació, fruit d'un projecte europeu, del Future Classroom Lab, és un exemple. I avui tindrem tres propostes més. Una d'elles serà virtualitzada amb un primer vídeo que veurem des d'un equip de treball de Costa Rica, que la persona que ha liderat aquesta experiència va estar aquí a Barcelona, però ara malauradament ha hagut de tornar al seu país, per tant només ho veurem en format de vídeo, que és l'Anna Rodera, i després tindrem dues experiències de repensar i transformar els espais de dos instituts d'aquí de Catalunya. Ja quan hagin de fer la presentació ja farem una mica d'introducció i presentarem els ponents. Per tant, sense més preàmbuls, deixarem pas a aquest primer vídeo. M'agradaria que les ponències ens assenyíssim el temps perquè després puguem tenir, encara que siguin 10 minuts o 5 o 10 minuts, per poder interactuar entre tots els assistents i, per tant, també s'emportem una mica més de feedback del que ha estat aquesta sessió. Si us sembla, si voleu començar amb el primer vídeo de l'equip que lidera Ana Rodera, cofundadora de la Fundació Costa Rica para la Innovación, Fundación Costa Rica para la Innovación. Y el tema es el primer Makerspace portátil con sello de pura vida. Hey, ¿cómo estás? Tengo algo que enseñar.
fabricación digital puede tener un impacto importante en el desarrollo de Latinoamérica en particular. Pero nosotros queríamos llevar la fabricación digital de manera mucho más sencilla, mucho más ágil a todas las comunidades. Entonces era llevar un laboratorio de fabricación sin altos costos y sin la herramienta como objetivo a cualquier comunidad. Por eso decidimos construir el MakerNet, que es un laboratorio portátil y de muy bajo costo. Y no se concentra en las herramientas como tal, sino se concentra en los contenidos y la capacidad de crear pequeñas semillas de comunidades que puedan construir y resolver para ellos mismos. El MakerNet inició como un mueble, pero se transforma en un programa. Es decir, más allá de lo que tiene de herramientas, esta caja que se transforma en mesa, es una serie de contenidos y una serie de herramientas que permiten a las personas autocapacitarse, autoaprender y autodesarrollar tecnología en sus propias comunidades. El MakerNet trae en sí varios kits entre herramientas también. Por ejemplo, trae una impresora 3D, actualmente estamos trabajando con lo que es Printerbot. Trae lo que son un kit de Raspberry Pi, varios kits de RobotKit, varios kits de Kit Ciencia y Arte. Entre estos vienen diversos componentes, cantidad de sensores. El MakerNet, más que un mueble con componentes y equipo para desarrollar innovación, tiene la posibilidad de convertir cualquier espacio en un laboratorio de fabricación digital. Se puede transportar desde un hatchback hasta en cualquier otro medio de transporte porque está diseñado especialmente para llevarse a diferentes partes del mundo sin necesidad de acaparar mucho espacio. El programa MakerNet busca crear una comunidad, es establecer una red a nivel nacional y regional donde las comunidades que cuentan con este equipo puedan desarrollar conocimiento y compartirlo a nivel mundial. El MakerNet ataca temas importantísimos en el desarrollo de la innovación tecnológica, tales como impresión 3D, utilizando distintos software, tanto de diseño como de impresión 3D. Podrán desarrollar esa lógica espacial y llevarla a un producto físico, esa pieza clave que hace falta para generar su prototipo. Va muy ligado a la parte de microcontroladores y microprocesadores. Los usuarios de MakerNet podrán desarrollar habilidades y competencias necesarias para aprender a utilizar estos distintos dispositivos y distintos protocolos, tales como conectarlos a Internet, Bluetooth, radiofrecuencias y otros protocolos. El MakerNet es un programa de desarrollo profesional docente y lo hemos enfocado desde este punto de vista porque aquellos profesores o aquellas personas que están vinculadas al ámbito formativo, tanto a nivel formal como no formal, pueden venir y reciben una formación por un maestro maker que tiene una duración de 24 horas. En esa formación lo que hacemos es trabajar sobre todo sus habilidades a nivel de dominio técnico de las diferentes herramientas que están dentro del MakerNet y cómo éstas se pueden extrapolar y se pueden aplicar a contextos educativos. Es muy importante también que lo que se favorece es la transferencia de conocimiento, es decir, estos nuevos maestros makers lo que van a hacer es, durante la formación, diseñar una serie de fichas educativas, por ejemplo, de diseño e impresión en 3D con 3 niveles de dificultad. Entonces se diseña una ficha para personas que no saben absolutamente nada, por ejemplo, de diseño e impresión 3D, para personas que tienen un nivel medio y para estudiantes que pueden tener un nivel avanzado. Entonces, la idea es que una vez se elaboran estas fichas, estos nuevos maestros makers transfieran su conocimiento a sus compañeros o a los estudiantes con los cuales están trabajando. Con el programa MakerNet también lo que estamos buscando es ese desarrollo profesional del docente, es decir, por ejemplo, que pierda el miedo a la utilización de las tecnologías, fomentar todo lo que sería su competencia digital a través del uso de herramientas de fabricación. Entonces, en un contexto bastante informal y en un contexto donde él se puede sentir cómodo, puede ir experimentando y no teniendo miedo al error. Es decir, en estas formaciones para nuevos maestros makers el error no se penaliza, sino que lo que buscamos es que la gente experimente, pierda el miedo a las tecnologías y pierda el miedo al error y conciba el error como un punto de apoyo para poder evolucionar. Tenemos comunidades virtuales de aprendizaje. Ahí queremos compartir nuestro conocimiento y experiencia de todo este proceso. Ahí pueden accesar pues tanto las experiencias con colegios, universidades y empresas, y también en GitHub tenemos un repositorio, ¿verdad? Donde ahí pueden ver todo lo que son diseños del MakerNet, ¿verdad? En caso de que deseen diseñar su propio y personalizarlo. También contamos con un grupo abierto en Facebook. Ahí nos encontramos tanto formadores como los nuevos maestros makers.
La idea es que ahí compartan tanto sus dudas como experiencias, esto para generar un repositorio de experiencias educativas. El Makernet es un ejemplo de diseño aplicado en la vida real, y cuando claramente estamos en un tiempo de cambio que se puede volver crisis, esa es la herramienta que nos dejaría entender que la imaginación sí es más importante que el conocimiento, que usted puede imaginar y hacer lo que quiere. Dentro del Makernet está el Arduino Sensor Kit, que con este kit usted podría hacer cualquier cosa que se imagine. En lugar de comprarlo, no lo compre, haga. Adentro está el Raspberry Pi, con eso usted puede tener una computadora del tamaño de una tarjeta de crédito, así como el kit de ciencia y arte. Lo más importante es que usted pueda experimentar con todo lo que tenga, con todo lo que pueda. ¿Quiere luces? Tiene luces. ¿Quiere micrófonos? Ok, ponga las luces a funcionar con el micrófono. Lo que queda es que vea cada una de las partes, las experimente y vea qué se le ocurre. Molt bé, doncs heu vist una proposta de nou concepte de maleta pedagògica feta, com heu vist, a Costa Rica. Un apunt addicional, a Costa Rica això no és, diguem-ne, un bolet que sorgeixi d'ara d'un grup d'estudiants molt inquiets, sinó que tenen una llarga trajectòria amb la incorporació de les tecnologies digitals i en particular del llenguatge Logo, que alguns de vosaltres recordareu, doncs van ser un dels països que diguem-ne van desplegar tota una experiència Logo especialment intensa i extensa a les escoles de Costa Rica. I probablement aquesta proposta que heu vist ara tingui potser alguna arrel amb aquests grups d'estudiants que potser van fer, quan eren alumnes de primària o de secundària, van participar en alguna d'aquestes activitats de programació amb Logo. La següent experiència, ja farem un petit canvi en el programa, perquè ja tenim els companys de l'Institut Joaquim Pla i Ferreres preparats amb els micros i, per tant, per guanyar temps, us presentaran el Toni Aparicio i la Eva Miró la seva experiència de Fem realitat els somnis, una interessant experiència de cocreació des del centre amb alumnes d'arquitectura de la UPC. Ara veureu quina proposta han desenvolupat. Endavant. Se'm sent bé? Sí? Hola, bon dia. Som el Toni Aparicio i l'Eva Miró. Us venim a explicar una mica el projecte del Joaquim Pla i Ferreres, un institut de Sant Cugat. Malgrat que som dues persones aquí al davant, és un projecte que hem dut a terme amb molta gent, des de, aquí us hem posat una mica uns noms, per no omplir tota la diapositiva, evidentment, des del director, l'Oriol Rodon, passant per un munt de professors, però també tenim alumnes, el Guillem Coll i el Miquel Fàbrega, són uns alumnes que després us explicarem quin paper han tingut en aquest projecte, i també, evidentment, la col·laboració de tot el que són els pares i mares de l'Institut, l'AMPA, del Joaquim Pla i Ferreres. El Toni Aparicio, us l'he presentat, és el coordinador TAC, amb molta empenta, ens porta tot el tema de les tecnologies, i jo soc l'Eva Miró, coordinadora pedagògica del centre. També té molta empenta. Sí. Us presentem una primera fotografia i dir-vos que la majoria de fotografies, o quasi totes, són del centre, són reals, no hem hagut de fer cap mena de posar els nois en posició ni res, una mica perquè veieu. Us faig una miqueta d'història. El Joaquim Pla i Ferreres fa temps que hem introduït la metodologia de l'1x1, que treballem amb tablets, que quasi a la majoria d'assignatures no utilitzem llibres en paper, utilitzem o llibre digital o materials propis, i tota aquesta introducció de les noves tecnologies ha suposat durant un cert temps també un procés d'adaptació al centre i a tot el que és les metodologies. Teníem clar que si introduïem les tecnologies a les aules no havia de ser perquè passés precisament això. És a dir, un format d'aula clàssic, una classe magistral on simplement es canvia el llibre per una tablet. Teníem clar que si introduïm les tecnologies, si introduïm noves metodologies, com pot ser el treball cooperatiu, si teníem clar que havíem d'atendre la diversitat, que havíem d'afavorir unes dinàmiques a l'aula que permetessin la creativitat, la proactivitat, etc., els espais també havien de ser modificats. Havíem de redissenyar tot aquest espai per precisament modificar aquestes metodologies.
D'aquí neix el projecte Fem realitat els somnis. Clar, quan ens vam plantejar com fer-ho, vam pensar quina era la poció màgica, si realment hi havia alguna mena de bravatge, alguna cosa que poguéssim fer perquè poguéssim fer realitat aquests somnis, aquestes ganes, aquestes expectatives que teníem. D'aquí ve una miqueta el títol, sona una miqueta potser Disney, sona una mica ambiciós, però és que volem fer-lo realitat, no? Però teníem clar que havíem de partir de la nostra realitat, del nostre context, i us l'explico una miqueta perquè ens situem. El Joaquim Aplà i Ferreres és un dels 4 instituts públics de Sant Cugat del Vallès. És un institut que va ser dissenyat, l'espai, per ser de 3 línies i actualment en tenim 4. 4 línies d'ESO i 3 de batxillerat, amb 30-31 alumnes per aula. Aquests són els passadissos, una miqueta perquè us feu a la idea de quin tipus d'institut tenim. Són 2 plantes amb 2 passadissos d'aquest tipus, amb aules a banda i a banda, i els tallers en el pis de dalt. Això és una aula, en aquest cas de primer d'ESO, de 30 alumnes, on podeu comprovar l'espai que tenim, en què ens movem, i us imagineu que entreu en una aula, un dia de cada dia, doncs obriu la porta, hi ha un pam, tenim l'alumne treballant. Una miqueta perquè no sabíem com fer-vos arribar realment que prenguéssiu consciència de quin és l'espai que tenim. Amb això és el que treballem i amb això és el que hem intentat dur a terme als nostres projectes de redisseny de l'espai, d'incorporació de noves tecnologies. El procés que hem seguit per fer-ho, que ara us l'explicaré una miqueta, primer vam començar a buscar fonts d'inspiració. Això va ser una mica desmoralitzant, depèn de com, perquè clar, veiem aquestes meravelles de la Rosa Bosch, una arquitecta danesa, preciós, una passada, no? Veiem això, guapíssim, suposo que esteu tots dient ojalà, tant de bo, però això és el que tenim. Sí? O sigui, evidentment hem de treballar amb això, si és que l'objectiu que teníem era fer realitat els nostres somnis. Evidentment, podíem agafar i fer un projecte sobredimensionat, un projecte que no tingués en compte aquesta realitat, però no és el que volíem fer, volíem una cosa assumible i una cosa que ens servís per treballar i per realment fer realitat els somnis. El Toni us explicarà a partir d'ara la posada en marxa. Una vegada ja sabem una miqueta el que volem fer i establert que volem tocar una mica de peus a terra, el que fem és buscar ajuda. Qui ens pot ajudar? Doncs tenim la sort que a Sant Cugat hi ha l'Escola d'Arquitectura del Vallès i anem a parlar amb ells i els expliquem una miqueta el que volem i ells el que fan és dissenyar un workshop, un seminari que s'apunta a 1.000 alumnes, que es titula l'aula d'avui. Aquests 1.000 alumnes el que fan és, durant un quatrimestre més o menys, venen al centre, fan una diagnosi de quines necessitats tenim i a partir d'aquí proposen diferents solucions que després us explicarem. Una mica així per explicar-ho ràpidament, aprofitem també que tenim 2 alumnes de segon de batxillerat que comencen un treball de recerca que es titula Redisseny dels espais d'aprenentatge d'un institut utilitzant realitat virtual i 3D i aquests alumnes fan enquestes a tota la comunitat educativa preguntant-los una mica per quina és la seva percepció i quines necessitats hi haurien i nosaltres aprofitem aquestes dades. I amb això ens situem al mes de juny. Al mes de juny comencem un curs taller, un grup de professors del centre, no hi ha cap que sigui arquitecte. És un curs intensiu. Quan acaba aquest curs dissenyem unes propostes d'actuació, a principis de juliol ja les comencem a executar. A l'inici de curs, al setembre, està pràcticament tot fet, tot el que s'ha previst, excepte alguna coseta que l'acabem a la jornada de bricolatge, en la qual participen alumnes i també les famílies del centre. De finals de novembre fem ja una reunió de valoració de com ha anat l'inici de curs i les accions previstes, on veiem les cosetes que han funcionat i les que s'han de readaptar, i és un procés que continua viu. Per exemple, al desembre es va presentar aquest treball de recerca que comentàvem dels alumnes i a partir d'aquí la línia temporal continuaria, com després us explicarem. Això seria la web que va fer l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura.
Aquests alumnes bàsicament van treballar amb 4 eixos. Un és el de l'optimització de l'ús de l'espai. Per exemple, hi va haver un grup que, per cert, tot aquest material el podeu consultar perquè vam fer una web que després també us ensenyarem i és tot totalment accessible. Això són només algunes mostres. Doncs ells es van dedicar a estudiar el percentatge d'ocupació o de no ocupació, en aquest cas de les aules, a fi de poder optimitzar-ne la distribució. Vam fer aquest símil de que, clar, tenim aules iguals, per exemple aquí, aules de 30 alumnes a tope, plenes, com la fotografia que hem vist abans, i aules amb el mateix espai on hi ha molt pocs. El símil aquest de l'elefant i el ratolí, i ells proposaven, evidentment, readaptar-ho, clar, amb envans mòbils. És una solució que estaria molt bé, com moltes de les que es van proposar, que estan superbé, ja en veureu algunes, però se'ns escapen totalment de les nostres possibilitats pressupostàries. Això és un altre grup que van fer un estudi intensíssim, hora per hora de l'aula, en funció de tota aquesta codificació de la metodologia de treball que utilitzava el professor. Bé, després hi va haver un altre d'aquests eixos de treball que van tenir, que era el de les possibilitats de distribució d'aula. Si vols comentar-ho tu, una mica. Sí. A veure, vam proposar diverses distribucions d'aula, una mica també tenint en compte el treball cooperatiu o diferents formes d'agrupar els alumnes. Aquí en teniu, per exemple, 7, que us les passarem molt ràpid. En aquesta es pot veure com uns estan fent una taula rodona, per exemple, de discussió d'un tema, i d'altres estan treballant per grups. Són diferents fases, per exemple, d'un treball cooperatiu. En aquesta seria la classe magistral, sempre deixant un espai per si hi ha algun moment que s'ha d'anar a discutir alguna cosa. Aquesta, en aquest cas, podria ser, per exemple, la simulació d'un debat, on s'han de preparar a favor i en contra, podria ser, vull dir, s'han dividit la classe en 2. En aquest cas hi hauria com 2 tipus de classe, uns que estan potser treballant en grup, algun tipus de tasca, i uns altres estan rebent una classe, i aquesta seria també un altre format de classe magistral. En l'altre estaven agrupats per parelles, en aquí tots junts, diferents formes. El que sí que es donava la idea és que eren distribucions molt mòbils, és a dir, que si us fixeu, i a l'horari, com de dir, en diferents hores es pot distribuir l'aula de diverses maneres, i aquesta seria una altra també. Vull dir que estan treballant com per parelles i amb un grup. Més modalitats. Un altre dels eixos va ser el del mobiliari. Vam fer diferents propostes per guanyar espais d'emmagatzematge a l'aula i aquest va ser un dels més revolucionaris, que a més és un que el vam acabar adoptant, que va ser substituir la taula del professor, millor dit, treure-la, i posar una lleixa abatible perquè el professor pogués deixar el portàtil i els seus estris personals. Ens van ensenyar moltes propostes de mobiliaris molt funcionals, molt macos, que ens permetien diferents configuracions, que es podien apilar fàcilment, però quan vam mirar el preu vam veure que també estava molt lluny de les nostres possibilitats. Van fer propostes també molt agosarades en el sentit que proposaven llançar envans a terra, crear un superespai que li deien l'àgora, amb una superfície allà al fons per afavorir la creativitat dels alumnes, uns altres espais de debat. Un altre també dels punts forts va ser el de l'acústica. Es van adonar, de fet no és difícil i segurament és una cosa que us passa a molts a l'aula, del nivell de soroll, sobretot quan si s'està treballant en equip, s'està treballant en grup, el nivell de soroll és elevat, quan es mouen les taules i cadires per fer canvis de distribució també, i van proposar diferents solucions. Algunes fins i tot estèticament molt boniques, com aquesta, amb aquests panells de colors. A més, aquesta aula, veieu que també té un mobiliari. Aquí no es veu, aquesta foto de fet era més gran, també hi havia un envà d'aquests mòbils. Bé, i a partir d'aquí, el que us comentava abans, aprofitem aquesta feina i totes aquestes idees que ens van aportar els alumnes d'arquitectura i aprofitem també la feina que fan els nostres alumnes que demanen l'opinió, per exemple, a l'alumnat, com valores la mobilitat de les taules i cadires a l'hora de fer canvis, i ja veieu que en general no la valoren gaire bé, a la mateixa pregunta els professors tampoc. Preguntats per la decoració de les aules, fixeu-vos, hi ha un 60,4% que diu no m'agrada gens la decoració de l'aula, gens. El professorat en el tema de l'acústica també seria un exemple que ho valoraven també molt malament. Una vegada fet això, ens situem ja al mes de juny i comencem aquest curs taller on entrem ja amb aquesta premissa, el lema aquest publicitari de l'Apple, del Think Different,
canviar una miqueta la percepció que tenim de l'espai i pensar coses diferents. Partíem d'aquest anàlisi de necessitats, fem una fase d'exploració d'idees, de brainstorming molt intensiu, establim uns criteris de treball, que ens hauran de condicionar, el pressupost, evidentment, el fet d'intentar reaprofitar al màxim els recursos que tenim, el tema de la seguretat i que sigui sostenible i de fet, escalable també. I, finalment, fer proves i assaig de les solucions. Per fer-ho, utilitzem diferents eines. No sé si hi ha algun eduhacker a la sala. Hi ha algun eduhacker? Sí? No sé també si hi ha algú de més cools ara mateix. L'experiència de l'EduHack, a part de permetre explorar un treball de cocreació i desenvolupar experiències metodològiques molt noves, molt innovadores i molt interessants, també ens proporciona eines. Per exemple, nosaltres ens ha proporcionat eines que ens han permès generar aquest treball intens de cocreació, d'exploració d'idees, de l'utilització de Canvas, són metodologies que les vam aprendre aquí i que ens han funcionat. També hem utilitzat eines de treball col·laboratiu, les de Google, aplicacions, i evidentment cintes mètriques perquè de mesures en vam haver de... Ui, no sé què he fet ara. A partir d'aquí comencem a treballar junts. Aquí teniu algunes imatges que vam fer sobre l'estiu, discussions a vegades molt acalorades sobre el que havien de fer, el que no havien de fer, cap on havíem d'anar, diferents esbossos que vam anar proposant. Com us deia, tot això ho tenim penjat. Després vam fer el que vam dir aquesta mena de graella de valoració d'opcions. De dir, fixeu-vos, aquí teníem fins a 17 opcions diferents, la descripció, quins recursos necessitem, el temps d'execució, pressupost, quines accions es podien fer el juliol, quina prioritat li donem, qui, quan, etc. Això ens va permetre organitzar una miqueta tot el procés de treball. Això és la web, creem una web per documentar tota aquesta feina, que és aquesta web que la podríeu consultar, i a partir d'aquí passem a l'acció. Tot això estem parlant de 5 o 6 dies, me'n recordo ara, o 7 dies, superintens a finals de juny. Us presentarem les 6 accions principals que hem fet. La primera l'explicarem una miqueta més perquè alguns objectius de fet es repeteixen. La primera és l'aula pilot. L'aula pilot és una aula de segon de batxillerat en la qual ens plantegem diferents objectius. Per afavorir el treball cooperatiu i per projectes ens plantegem ampliar la superfície disponible de treball a l'aula, canviar la distribució per defecte de les taules i cadires, canviar la distribució clàssica, ampliar els espais per escriure en gran format, disposar d'espais per poder fer projectes d'idees, formular propostes i després, pel que fa a millorar la comoditat de l'aula, augmentar l'espai d'emmagatzematge, una nova decoració i el tema de l'acústica. Això seria l'aula pilot. D'entrada tampoc és que diguis, ostres, una aula superdiferent, no, però si comencem a mirar a poc a poquet, veurem, per exemple, això. No hi ha taula de professor, el qual ens permet guanyar espai, no només per l'espai de la taula, sinó per l'espai circumdant de la taula. La disposició de taules és variable. En aquesta aula vam assajar aquesta disposició per defecte. Això vol dir que si ve un professor i vol fer classe magistral, pot fer classe magistral, canviar totes les taules, però en acabar la classe l'aula ha de tornar a quedar en aquesta disposició. Vam crear a la paret del final una superfície pintable, una mega pissarra de 14 metres quadrats, per afavorir això que comentàvem abans, que els alumnes puguin en grup, co-crear, dissenyar, etc. Vam treure la taula professor i vam agafar aquesta idea que ens havien dit els alumnes d'arquitectura de la lleixa extensible per poder deixar l'ordinador o els estris personals. Això, de fet, també és aquell criteri de reaprofitar recursos. Això són plafons d'una taula de professor. Una taula de professor que ens l'enduem en una altra aula i que la convertim en una taula perquè es pugui treballar en equip i parts d'aquella taula les reaprofitem per fer això. I les plaques per la millora acústica. Que això és una de les millores més significatives. El temps de reverberació ha baixat a menys de la meitat i això, mesurat per tècnics del departament, 9 decibels ha baixat el nivell d'intensitat del so, el nivell de volum. Ja sabeu que els decibels no són lineals i per tant és una baixada important. Es nota molt. Tu entres en aquesta aula o entres en una aula que no té les plaques i es nota moltíssim. Aquestes plaques, per cert,
ocupen un 30% de la superfície del sostre. I amb això ja n'hi ha prou. Però quan teníem posat més o menys un 20%, la diferència era molt gran. Per tant, creiem que és una solució molt bona per si altres centres la volen aplicar. Espai perquè els alumnes puguin guardar les seves coses. I finalment el tema dels nous colors, que és, aquí amb el projector canvia una miqueta els colors, és un to així una mica rosa, xiclet, potent, arriscat, que penso que ha agradat. Fem també una prova pilot en 4 aules de segon de secundària, també disposició de taules per defecte per treballar en grup, no hi ha taula de professor, la lleixa igualment, les plaques per la reducció de la reverberació del so, i ara l'Eva us explicarà alguns espais més. El que també vam fer és una miqueta crear nous espais a partir del que hi havia, perquè teníem necessitats que s'havien d'acabar de consolidar. Un és el taller del craft solidari. El que vam fer és ubicar... Nosaltres som un centre que tenim unitat de suport a l'educació especial i tenim també aula d'acollida i tenim alumnes, evidentment, com qualsevol centre, amb dificultats. I aleshores el que vam fer és passar la unitat de suport a l'educació especial, que després veureu, en un altre espai, i vam aconseguir tenir un taller que l'anomenem un taller de craft solidari. És un taller on els alumnes poden fer projectes d'aprenentatge-servei, venen a cosir, a retallar, a picar, a enganxar. És un espai que realment ens va molt bé per treballar la creativitat i tot el tema de treballar amb material sostenible. L'altre també vam crear un nou espai, el que us deia, d'unitat de suport a l'educació especial. Se'ns havia quedat molt petit, el que anomenem la UCE, i aprofitant la idea precisament de l'Escola d'Arquitectura, que ens va dir que el menjador estava infrautilitzat, vam partir el menjador, vam fer un envà a l'estiu i així al setembre vam poder crear aquest nou espai de la UCE on els alumnes precisament amb dificultats poden fer-se el seu, un espai que està dividit per espais de treball, per zones de treball, i també un espai per llegir, per descansar, perquè alguns d'aquests alumnes també tenen mobilitat reduïda, també més ampli, perquè puguin accedir amb les cadires de rodes. L'altre també va ser l'aula d'acollida. Ens havia passat que no tenia un espai fixe i era itinerant, i aleshores vam veure la necessitat que aquests alumnes nouvinguts, que ja estan una miqueta descol·locats, tinguessin un espai fixe, amb el repte que era un espai molt petit, amb molt poca llum, i aleshores vam intentar redissenyar o pensar que fos acollidor, que estigués al màxim d'aprofitat i que fos seu. Això seria la nova aula d'acollida. S'han fet alguns altres petits canvis, com la reutilització d'algun espai o l'aprofitament sobretot dels racons de l'institut, però seria un altre... I també una miqueta el que vam fer és un dels departaments que teníem de tecnologia i psicopedagogia, quedar-nos sense departament i aprofitar aquell espai per fer una aula també d'agrupament flexible. En aquest cas també podem veure que s'han col·locat... Per exemple, aquesta és una de les taules que li vam treure les fustes per poder fer les lleixes. Ho aprofitem tot. Us hem posat també una fotografia de la jornada de bricolatge, també una miqueta perquè veieu el que us deia al principi, que hi ha col·laborat pares i mares. Aquí podeu veure els pares pujats a les escales, precisament enganxant, col·locant aquestes plaques a les aules, en aquest cas eren les de segon. Gràcies a ells, les 4 aules de segon tenen aquestes plaques per millorar l'acústica i evitar la reverberació del so. Pel que fa a l'avaluació, la valoració fins ara del que hem fet, és molt positiva, s'ha preguntat als alumnes, els alumnes estan contents, se senten orgullosos de la seva aula i això vol dir que les aules tenen menys desperfectes i se senten l'institut una miqueta més seu i fan fins i tot propostes de millora, han guanyat espai. Pel que fa als professors, en general també és molt positiva, sobretot pel que fa a l'acústica. Hi ha hagut alguna postura una miqueta negativa, sobretot pel fet de treure la taula del professor, suposo que alguns en feu així amb el cap, ja ho enteneu. Treure el trono, a alguns no els ha fet molta gràcia, però s'hi van acostumant. I l'altre també, evidentment, és les famílies, on es va poder veure la jornada de bricolatge. Tenim també famílies molt involucrades. Amb coses concretes, a l'Espai UCE hem guanyat en mobilitat. Penseu que hi ha alumnes amb cadires de rodes o amb crosses i, per tant, permet que es puguin moure millor i molt més acollidora. Tenim alumnes que hi ha moments del matí que han de descansar. Pel que fa a la sonoritat, ha millorat, la millora també ha repercutit molt i ha permès que alumnes que tenim amb TEA, trastorn de l'espectre autista, que són molt sensibles a aquest so, estiguin molt més còmodes. I després, el que us deia de la mobilitat reduïda.
Pel que fa a l'espai craft, hem pogut consolidar aquest taller de craft solidari que ens permet treballar amb alumnes que a vegades no aguanten 6 hores asseguts en una cadira i necessiten treure energia, i ens ha permès també tenir un espai fixe de l'aula d'acollida, afavorir que cada cop els alumnes, siguin nouvinguts, siguin amb dificultats, siguin alumnes del centre, és igual, puguin tenir el seu espai i se'l puguin fer seu. I seguim somiant, no ens aturem aquí, hi ha més coses. En el nostre centre no només redissenyem, sinó que a part construïm. El nostre centre no té cantina, i aquesta serà la nostra cantina. Estem construint a partir d'una caravana que ens van regalar, a partir d'un programa de ràdio, doncs els alumnes estan treballant perquè jo dubto que aquest estiu, però potser l'any que ve, pugui ser la cantina de l'institut. Hem trobat potser la poció màgica, que és posar-hi il·lusió, posar-hi ganes, posar-hi seny, sentit comú, tocada de peus a terra, ja ho heu vist, tirar-nos a la piscina, ser una mica valents i sobretot treballar amb equip, perquè un de sol no pot fer-ho. Esperem que us haguem, no sé, com a mínim animat, que us haguem donat energia, i aquí teniu tota la informació del centre. Moltes gràcies. Què faig amb això? Per cert, que no ho hem dit, però això de la rulot que heu vist és el programa Tot és possible de RAC1, que vam fer una crida a través d'aquest programa, i ho dic per si alguna vegada teniu una necessitat, que ho aprofiteu, perquè una persona desinteressadament ens va donar la rulot. O sigui que els ho hem de reconèixer i els ho hem d'agrair. Molt bé, magnífic. Moltes gràcies Eva i Toni. Jo crec que és un magnífic exemple d'això que ara s'anomena design thinking, posar en ressonància, en vibració tot el centre. I tenim una miqueta de temps. Penso que si hi ha alguna pregunta podem dedicar 4 o 5 minuts que les pugueu respondre. Hola, el tema del plafons per millorar l'acústica és caríssim, és assequible? Bueno, una mica això. Em sembla que són plafons de 60 per 60 i 500 l'aula? 500 euros l'aula, sí. Això ho va pagar l'AMPA, no em sembla. No, més preguntes. Hi havia una altra mà per allà que s'ha aixecat? Allà al fons. Ara ve el micro. Hola, bon dia. La paret que dèieu que es podia pintar, quin material és concretament? Quin tipus de pintura? Suposo que és fàcil de trobar, però amb què es pinta? És a dir, amb retolador tipus Vileda? Sí. Sí. S'han de fer 2 capes, si no recordo malament. I 3, si podeu. I esborra bé? O queda marcat negre? Sí, per això dèiem allò de les 3, perquè n'hem fet 2 i estem notant que hi ha alguns poros i no... En alguna zona costa una miqueta netejar, sí. Gràcies. Alguna pregunta més? Sí? Primer de tot felicitar-vos per la feina. Crec que focalitzant els espais en l'acústica és una cosa que de vegades no es mira i és fonamental. Jo soc professor a una escola de pràctiques i disseny a Terrassa i també associat a la UPC, i amb un alumne fa un parell d'anys vam fer un treball de final de màster de professorat referent a la vinculació entre els materials digitals i el llibre en paper. Llavors fas un estudi, grup control, compares per intentar veure si realment el problema és, com jo crec que heu enfocat bé encertadament, no substituir únicament el llibre pel material digital, sinó fer alguna cosa més, perquè si no, almenys el que nosaltres vam trobar en aquest estudi, que evidentment era una mostra petita, estadísticament més o menys significativa, era que el que trobava a faltar a l'alumnat era la intervenció del docent. Clar, el que fèiem era la mateixa metodologia l'aplicàvem amb estudiants amb llibre de text tradicional o amb l'ordinador. La pregunta és, dintre d'aquesta nova distribució d'espais, heu valorat, ho dic perquè de vegades igual fem inversions importants, heu valorat que hi hagi una documentació sobre ciència educativa, és a dir, sobre que realment hi hagi una millora després en l'aprenentatge dels alumnes relacionat amb els espais? Vull dir, jo m'ofereixo, us ho dic com a UPC també, per aquesta vessant de col·laborar en el sentit que de vegades es fan des dels centres esforços importants i després igual la part científico-pedagògica no s'ha valorat per dir, escolta, realment després això ens aportarà realment que els alumnes aprenguin més i millor, que és el que volem tots, després de fer aquests esforços importants.
Us ho dic perquè està molt bé, però el tema del soroll sí que hi ha estudis científics que ho avalen, és claríssim, però en canvi amb l'altre encara tenim dubtes, vull dir, ens falten estudis de camp més extensos. I no sé, és un tema... Totalment d'acord. De fet, si algú s'ofereix a fer... Per exemple, en fer tot el programa 1x1, tampoc després s'ha avaluat l'impacte d'això. És una cosa que ens passa sovint, no? Clar, nosaltres mateixos ara no tenim eines per fer aquesta avaluació, però estaria bé si hi hagués algú d'alguna universitat, correcte. Jo penso que fins i tot les famílies ho agrairien. És una de les demandes o de les preguntes que ens fan molt sovint quan han de triar centre i veuen el tipus de feina que fem nosaltres, és potser de les coses que ens demanen. Noteu diferència, resultats... Clar, també és veritat que el resultat és molt a llarg termini, però ens aniria bé, sí. Que nosaltres, per exemple, a vegades, quan ens feien aquesta pregunta, ens demanaven els resultats acadèmics. Clar, ho vam mirar, vam veure que des que havien començat a utilitzar els portàtils, havien anat millorant els resultats acadèmics. Però és que això no vol dir res, perquè potser haguessin augmentat igualment. O sigui, no podem dir de cap manera que era perquè havíem introduït tecnologia a l'aula, no ho sabem. I per tant sí que necessitem fer aquesta avaluació. Sí, quasi que ho deixem aquí. Jo només voldria fer un apunt amb aquesta observació que tu has fet. Per descomptat que, des de la mirada, des del Departament d'Ensenyament, per descomptat que tot el que fem, tot el que fan els centres avalueu els alumnes i d'alguna manera tot el sistema també té mecanismes, sensors per avaluar-ho. Hi va haver-hi una sessió justament també d'avaluació de l'impacte, que van haver-hi persones de diferents mirades. Però en aquest cas, l'exemple que ens han posat del Joaquim Pla i Ferreres, clar, hi ha uns intangibles que no són estrictament de desenvolupament, d'aprenentatges, de competències. O sigui, aquí hi ha uns intangibles que jo trobo que a vegades, segons quines avaluacions fem, ens poden passar totalment desapercebuts. I l'intangible que jo veig aquí més significatiu és que els alumnes del Pla i Ferreres se senten al centre, segur que se senten al centre ara més seu que abans. Abans eren mers usuaris d'un espai que ja estava fet i que no havien intervingut, però ara ells, amb els mecanismes de participació, de co-creació, i això és un intangible. Vull dir que ja no... No, ara no entrarem en debat, perquè tenim una altra ponència, però vull dir que sí a l'avaluació, totalment d'acord, però alerta que hi ha avaluacions que a vegades, segons què avaluem, ens podem perdre molts detalls i donem pas als següents ponents. No sé si us han pogut posar... No, ara us posen el cablejat. Això. Mentrestant, mentre els microfonen, la següent ponència ve de la Terra Ferma, ve de les Borges Blanques. Són un o dos? Només un. El professor Francesc Solans, de l'Institut Josep Vallverdú de les Borges Blanques, que ens presentarà un altre exemple de redisseny, de reconceptualització de l'aula, com ell l'anomena l'aula ABP, una classe on els espais i la tecnologia es posen al servei de la metodologia. Doncs quan vulguis, Francesc, també hi ha la professora Tere Vizcasillas, que l'ha acompanyat, però està per aquí a la... Si gastes 20 minuts, quedaran 5 minutets també per poder interactuar. No se'm sent? Ara sí? Bon dia, disculpeu el meu to de veu, estic bastant fluix de les cordes vocals, però amb tota la tecnologia que hi ha aquí suposo que en sortirem. Bé, primer us vull presentar la meva companya de treball. Avui no ha pogut venir, és la Tere Vizcasillas, jo per defecte seré el Francesc Solans, i ella no ha pogut venir, però ahir és el cap de departament, m'ha explicat què és el que havia de fer, i avui matí abans de marxar de casa m'ha dit com ho havia de fer, m'ha vestit tot bé, per tant, com que és la meva dona, no hi ha problema. Vull dir, la cosa funcionarà, perquè jo soc una persona que m'agrada anar als llocs a fer les coses com me diuen. Jo escolto el que em diu ella, vinc aquí, ho explico i ja està. És senzill. No cal tantes estadístiques. Bé, el primer que us vull presentar és... Primer donar les gràcies als companys de l'ABB i al Toni perquè m'han fet la feina que jo no havia preparat, perquè he fet el mateix que ells. Ara veureu que el camí seguit és el mateix. Sant Cugat deu ser més gran perquè tenen uns quants que han treballat, Borges és més petit i són menys que han treballat. Són molts, que és plural vol dir com a mínim de 2. Quan fiquem molts vol dir que és un mínim de 2. Us vinc a parlar de la Caixa.
perquè al final el que nosaltres tenim és una caixa on passen coses dintre, i aquesta és la caixa que nosaltres hem de treballar. Aquesta caixa n'hem dit Aula BP, el nom dona una pista important, i aquí anireu veient que la major part de coses que hem passat aquí són projectes que han fet els alumnes per fer una aula basada en projectes. Per exemple, aquest logo estem lluitant contra Snapchat perquè ens el doni com a un filtre que ens geolocalitzi. Ens diu que no 2 vegades, ens ha dit. Però diran que sí. No sé quan estarem, però diran que sí. Perquè volen que això es pugui geolocalitzar. Aquest va ser el logo que van fer uns alumnes de quart d'informàtica d'aquest any. Després aquí tenim el títol. Aquí és una cosa on passen, una classe on passen coses diferents, i aquí tenim els usuaris, i aquí vist que tots feu fotos i tal, al final hi ha un codi QR, que això es veu que es pot fer molt avui en dia, i podeu fer una foto i allà teniu el material. Qualsevol cosa amb el Twitter ens podeu localitzar. Bueno, comencem. Ens trobem aquí i ens pregunten com serà el dinar. Com serà el dinar? De moment ja dius, aquí m'he posat en un lloc a veure què passarà. Clar, no és el restaurant que estem acostumats a anar nosaltres a esmorzar. Aquesta és la idea que està al darrere de la nostra aula BP. Que quan un entra allà digui, a veure aquí què passarà ara, no? Què passarà? Bé, doncs passarà això. Passarà que quan entren els nens a la classe es troben amb aquest logo, que és el que volem que aprenguin aquí. A part de tecnologia informàtica, evidentment. Però volem que s'impliquin, volem que gaudeixin, volem que col·laborin, i la conseqüència d'aquestes 3 coses alhora és que aprendran. I si sabrem tecnologia i tot això, encara molt millor. Com ho fem això? Tenim aquí una aula com aquesta. No és les fotos que ensenyen els companys de Sant Cugat i no és l'aula estàndard. Després, quan vegueu d'on ens ho vam copiar, perquè avui en dia el copiar i construir, en aquest cas seria copiar i construir, no copiar i enganxar, sinó copiar i construir, doncs veureu de seguit d'això d'on pot sortir. Aquesta és la nostra aula, una aula petita, amb l'avantatge que vam reciclar és el vàter d'un institut més famós de Catalunya, perquè això abans eren uns lavabos, que no es feien anar, eren uns lavabos. Imagineu si ells reciclen les taules de professors, nosaltres hem reciclat els lavabos i tot ja, vull dir que és el màxim, i estem al màxim de reciclatge. Anem a veure aquí, us explicarem el per què, us explicarem el què, us explicarem el com. Són 3 coses perquè aquesta aula, jo no vaig tenir la sort d'arribar a un institut i dir, mira, aquesta és la teva aula, treballa aquí. 18 anys després crec que va ser una sort que no la trobés, perquè ara l'hem fet com nosaltres volem. I us explicaré aquesta història que va començar fa 18 anys a fer-la. 18 anys, no, ja veureu que és una mica exageració, no? Però bueno, va arribar a aquest institut i els companys no volien fer els llibres de tecnologia. A mi em va semblar perfecte. Vam començar a fer dossiers. Volíem anar una mica més enllà dels continguts i volíem donar als alumnes el que realment necessitaven ells. Després, l'any 2006, va resultar que un company va a Barcelona i em diu, Solans, aquí una cosa m'ha dit del Moodle, no sé què del Moodle, què vols provar? Dic, home, Josep, no em compliquis la vida. Tu mires, sembla que va bé, sembla que corregis els exàmens sols, una sèrie de coses que dius, carai, igual això ens servirà. Sí, ha servit per a alguns. Després vam fer un projecte europeu, que estàvem a moltes universitats, hi havia el pressupost d'1 milió d'euros perquè feu càrrec del projecte, i amb això en ensenyament vam dir que ens doneu una pissarra digital, i ens va dir, que en teniu prou amb una? No, i va dir, no, nosaltres en 2. I ens en van donar 2. I una és la que hi ha aquí a l'aula encara, i a poc aconseguíem que amb la pissarra digital, jo escric, els alumnes ho veuen, és una cosa molt més interactiva. L'any 2009 cauen els ordinadors de l'1x1. Estaven perfectes, ens arribava tot el material, la classe preparada, els apunts al Moodle, les pissarres, això era una benedicció sobre una altra, una sèrie d'esdeveniments en cadena que ens anaven bé. Bé, doncs vam seguir tirant. Clar, llavors va començar el problema en què nosaltres tenim la mala costum de fer projectes europeus i viatjar en països que intentem triar-los tots de latitud 45 per amunt. Amb el carinyo que tenim als de 45 per avall, que són els millors, evidentment. Però amb el tema educatiu val més sumar-hi molt, val més sumar-hi cap dalt. I vam anar cap dalt i tothom feia coses molt rares.
projectes, classes, no sé què. És que estem fent nosaltres, no? Aquí som una classe. I, bueno, vaig dir als alumnes, això que tenim no funciona, anem de fer una nosaltres. Més endavant us explicaré com manejo. I, bueno, vam decidir que en lloc que estiguessin asseguts, que es moguessin. Com es mouen els alumnes a la classe? Com estan callats? Com estan sentats els alumnes a la classe? Perquè els penalitzem amb les notes. Doncs si els donem nota per moure's, se mouen. Els alumnes són molt simples. Baixa nota? No ho faig. Puja nota? Ho faig. Són digitals, el món digital són digitals. Vam dir que nosaltres pujava nota i d'aquesta forma vam aconseguir que els alumnes es moguessin. El caos va arribar. Però bueno. Finalment, l'any 2017, aquesta presentació em sembla que no està actualitzada, tindrem un problema perquè no és l'última versió que vaig acabar ahir a les 2 del matí, me sembla, amb la qual cosa haurem d'anar al blog que tinc jo online ja per poder accedir, perquè aquesta presentació ara no veuríem la feina que vaig fer des de les 6 de la tarda a les 2 de la nit i seria realment, ara seria, entre cometes, una mala passada parlant. Vaig aquí al... No, és online. Veu, és que estem a centres d'alta tecnologia, amb tecnologia clàssica. Bueno, així també fa la propaganda del blog. El senyor moderador que pari el crono, Bueno, aquí he posat això pensant que ningú s'ho miraria i ja està aquí penjat tot el que diré avui i el bé que ha anat ja. Que a tothom us ha agradat molt, jo ho he ficat ja, per si un cas no surt bé, ja ho he posat abans de començar ja. Que us ha agradat molt i que ha quedat molt bé la cosa. Així que si teniu dubtes, mireu aquí i ja veureu que tots heu aplaudit molt la presentació. Ara farem una versió... Us en recordeu com ho explica ahir? Això fem a classe, no? Això sí el mateix ara. Molt bé, estàvem aquí. Aquí, evidentment, amb això d'aquí vam arribar. Després, quin problema hi havia? Que els ordinadors com a tal s'actualitzen, s'instal·len, el Windows 10 me pren tota la xarxa. És un autèntic desastre. Què us he d'explicar, no? Suposo. I vam apostar pels Chromebooks. I sempre t'has de recordar, quan les coses te van bé, t'has de recordar qui t'ha ajudat. En aquest cas, Asus i Cloudalia ens van donar un cop de mà, per tant, necessitàvem també que s'ho diguessin aquí. Molt bé, anem a veure què hi ha en aquesta aula. I ara, per interactuar amb l'audiència, hi ha 3 preguntes que voldré que feu i a l'acabar l'hora d'esmorzar ho les recolliré i les puntuarem. Vinga, a veure. Primer, d'on s'ha de copiar? A veure, algú podria dir-me d'on és aquesta aula? Finlàndia. I per què no pot ser les Garrigues? Bueno, clar, és la neu. El factor estimatori és la neu. Vale. No, passaré. Després veurem el vídeo que tinc al final que això de la neu no és sempre així les Garrigues. Una vegada va nevar. Molt bé, tenim aquí, evidentment, hi ha gent molt espavilada i ho heu vist seguir que això és Finlàndia. Vam anar aquí on l'hem de copiar. Fixeu també que aquí les taules són nòrdiques, però no confondre nòrdic amb Ikea, no confondre una cosa amb l'altra. Molt bé. Aquí veig les taules, no confondre els ordenadors nostres amb els Apple. Són matisos, però bueno, són matisos. Aquí, si un hagués mirat bé també pel color dels ulls de la professora, també es pot veure que és de Finlàndia. A part d'això, si us fixeu bé, també es podria veure. Bueno, anem a donar una volta per l'AulaBP. Per què vam fer l'AulaBP? Anem a treure xitxa al tema. Que fos funcional. Aquesta taula s'ha de poder muntar i desmuntar. Que fos diàfan, volíem un espai grandíssim, que la gent pogués córrer per aquí dintre, que fos novedós, que fos modern, adaptable, i després que fos methodologic friendly. 2 conceptes. Quan parles de Finlàndia i una paraula en anglès, la presentació opta al 10 ja. Si no dius això, pot ser molt bona, però li falta aquella mica... En aquest cas d'aquí ja podeu marcar les 2 coses, ja les he dit, ara si us agrada, podeu ficar-ho, si no... Bueno, anem a... Venen els pares i es diuen, si us sembla una aula de Google, no sabem per què ho diuen, però millor,
A més que diuen que sembla una aula de Google, que és un magatzem de guardar material elèctric. Per tant, anem per bon camí. Bueno, segon projecte. Arribem de Finlàndia i d'aquests llocs molt acalorats i diem als alumnes, treballo per projectes. Fiqueu-vos així, diuen, Solans, tots els ordenadors estan clavats en una taula que està clavada al terra, que hi ha uns fils pel mig i no puc moure la cadira. Què vols que fem? Dic, aquí l'heu vist bé, eh? Aquests alumnes a vegades els infravalorem i he de dir, aquí els heu vist bé. Però farem una cosa, feu-la vosaltres. Fèiem informàtica, eren quart d'ESO, alumnes que en principi no saben fer res, dic, feu una aula, a veure si n'hi ha prou per fer una aula així, com voleu vosaltres. I amb SketchUp van fer això ells. I resulta que això ho van fer ells, s'assembla molt al que volia jo. Perquè es deia, aquí potser podríem ficar una cosa com aquesta, què us sembla? I es anaven dibuixant i alguns se pensen que encara és seva aquesta aula. Que està fent el professor, acompanyar des del darrere, que es pensi que és seva. Això vol dir que ho feien a gust. Jo els anava conduint només. Coaching, segona paraula, eh? Vale. Bueno, aquests alumnes van tenir la sort de poder ser els que la implementen, perquè el task force que tenien a l'escola de Sant Cugat aquí no el teníem. Nosaltres els vaig entrenar a ser becaris del futur ja. Ja van veure que la vida se dissenya i s'implementa després. I s'ho van passar molt bé. Vaig fer que fiquessin el nom a la cadira que muntaven per si que la cadira saber en qui havia d'enviar al jutjat. Bueno, però aquests alumnes s'ho van passar molt bé. Veieu? Les rajoles tan boniques que corresponen a que això és un lloc reutilitzat. Molt bé, busquem la diferència. Primera pregunta. Estem atents, eh? Diferència entre aquesta foto, aquesta foto, aquesta foto i aquesta foto. És per gent de nivell alt, la primera. Vull dir, no, aquesta no és la de provar, és la de treure el 10 també ja. Què diferència hi ha? Bé, baixeu les mans, és el parquet, sí, baixeu les mans ja. És el parquet, és el parquet, és el parquet. I per què és que és tan important? Perquè el parquet, la meva cap de departament, va muntar un camp de treball a l'estiu i vam ser 2. Ella i jo. Bueno, no va tindre èxit, i a vegades no té èxit. I vam anar aquí. Els alumnes d'això, quan entren a classe, ho oloren ja que ho vaig ficar al parquet. Perquè el que li cau una cosa a terra, abans que li caigui, ja l'ha recollit ja. Perquè jo tinc allí les genolleres penjades a la classe que veguin que això ho vaig fer jo. I tinc fotos que no us mostraré. No us mostraré. La situació era violenta, pantalons curts, lleig. Molt bé. Test número 2. Després d'aquest èxit de contest que tothom ho ha clavat, això que és el parquet, anem a preguntes més senzilles ja. I ara us pregunto què faríeu aquí. Quina activitat pedagògica faríeu aquí? O aquí? Aquí què faríeu? Tenim una pissarra de 3 metres quadrats també. No tan gran com ells, perquè, recordem, és l'escala petita. Les Borges Blanques, Sant Cugat, és tota escala. 2 capes de pintura no n'hi ha prou, 3 capes no va bé, s'ha de ficar un veleda de 2 metres de llarg i ficar-lo allà. No sigui primer de pintar, res de pintar. Vale? Molt bé. Tanco el parèntesi, ja els hi passaré pel banc aquest aclariment. Fixeu que aquí també tenim una cosa que ens vam copiar de Londres. Nosaltres anem cada any a Londres a la Fira Bet i hi havia unes taules que giraven, que era una pissarra veleda, molt guai. Saps què vam fer? Vam agafar una taula d'Ikea i vam ficar una veleda al damunt. No es pot girar fàcilment, els alumnes són capaços de tot, però aquí hi escriuen també, aquí hi escriuen. Per tant, tenim un munt d'espais per escriure, cosa que coincideix perfectament amb el que ens ha comentat abans els nostres companys. 3 taules per així amb diferents formes, això és mòbil, i és que el disseny nòrdic, però la versió Garrigues. Bueno, el mateix, taula per pintar, taula per no pintar, a vegades els costa això, a vegades. El kit de reparació que és l'alcohol, el llibre, hi ha gent que li costa això, un raconet perquè puguin pensar. Bueno, us preguntava què hi faríeu, us ho dic jo, això vull dir, no val. Això és una classe magistral i és una classe interactiva. Aquí també tenim un altre entorn, uns taburets també, vist en la perspectiva, la pissarra de l'any 2000 no sé quan, que és l'única al món que encara es deu mantindre en condicions d'ús d'aquella edat. Vale. Anem a veure com treballem aquí. Perquè, clar, tot això és molt bonic, però aquí s'ha de fer alguna cosa, perquè ens paguen per fer alguna cosa. Bueno, tampoc, no tant. No tanta feina, vull dir. No tanta feina. Molt bé. Anem a veure de forma senzilla com treballem aquí.
Entrem, hola nois, avui fem una cosa que no sabeu fer, ni us en sortireu. No n'hi ha prou per aconseguir això. Home, Solans, tio, no, ens ho diu sempre, i sempre ens ho diu, però aquesta vegada no. Repte, projecte, miniprojecte, o, si no trobem res d'aquí, ha de ser alguna que sigui irresoluble, perquè si es pot resoldre fàcilment no us motiva. Això no es pot resoldre. Un cop tenim això d'aquí, fem una introducció i passem al següent, que és un concepte de ponent, que es diu Espavil. Això us recomano un llibre que es diu Lo lletrat és fàcil, que té aquest vocabulari que aquí desconeixeu i per aquesta riquesa lingüística de la zona. Ho he traduït perquè si no la gent pot dir que no sabem treballar i en canvi normativament seria autoaprenentatge acompanyat pel professorat i dut a terme en equip. Això vol dir, nois, vinga, espavil. La seqüència és aquesta, espavil. I a partir d'aquí passa això. Els alumnes agafen els Chromebooks, se fiquen en grups, se fiquen aquí a la barra, treballen junts, pensen, tot això que us podeu pensar, passem a aquesta aula. Aquí els alumnes decideixen fer a la pissarra, aquí resolen un Kirchhoff, que encara el fem anar ara, aquests alumnes ja fan tercer de carrera, però bueno, no passa res, la qüestió és que s'utilitzi. El de la taula, un programa a la llibreta no el volen fer, però aquí se peguen bufetades per agafar el llapis, el rotulador. Que poc costa enganyar-los, Vale? Aquí se tenen sempre el kit, també veieu, aquí, per veure, es volen tot, volen tenir tot preparat perquè si s'equivoquen, volen tenir tots els recursos per treballar. Molt bé, aquí l'alumnat treballa, ells exposen i el professor és aquest sujeto que hi ha per aquí, que dona toms i diuen que no fas res. Solans, tu no fas res. Però, què passa aquí? Vaig anar a Londres i vaig trobar aquell llibre. Està escrit que el professor Vago és un bon professor. Està documentat, està en un llibre, per tant, ja és possible. Com és? Això està a internet. Doncs si està a internet, això també està a internet. El que jo no treballi no vol dir que no faci la feina. Perquè jo, per molt que treballi, no ho aprendreu si no treballeu vosaltres. Aquesta medicina serveix com per un mal de coll, això us serveix a vosaltres, perquè us diguin això, dius, però, llegeix, xato, llegeix aquí i aprèn. Molt bé. Què passa? Després aquí ens inventem coses molt rares. Fem la primera mostra de problemes, demostra problemes. No volem fer els problemes Pau. Doncs fem una posada en comú on cadascú de preparar problemes Pau que es poden posar o a la taula, o en una pissarra, o a l'altra pissarra, o a la taula, o a la pissarra de 3 metres quadrats, on vulguin. Van, fotos amb el mòbil, no ho entenc, m'ho expliques, i entre ells treballen. Perquè si jo puc no fer res, clar. És que la conseqüència és aquesta. La conseqüència, l'objectiu final és simple. Quan això no ens funciona, agafem un alumne de treball de recerca de batxillerat i el fem venir a que expliqui com imprimir en 3D als nens de segon d'ESO. I la Tere Viscasillas, que és el que no ha vingut, és aquell professor que està allà, al final de tot, treballant. Aguantant-los tots, no us m'hagut d'aquí, escolteu, sisplau, que quan hi ha un alumne escolten, quan hi soc jo, no m'escolten. A vegades aquesta aula l'hem de reconvertir i l'hem de convertir en un agora perquè aquest alumne està explicant el projecte que us explicaré al final i volia convèncer tots que aquest projecte havia de tirar endavant. Montem tipus agora, montem això d'aquí i treballem així d'aquesta forma. Després, van treballant, me pregunten, fem coses de vegades molt rares d'utilitzar la pissarra digital per treballar en pòsits. Si ho volen fer, doncs ho fan. És per la ganduleria de no escriure el canvas, el business canvas, a la pissarra. Vol dir que de grans poden ser com jo. On és el truc? Veu el truc on està? Al parquet. És molt fi, aquest és molt fi, Aquesta és molt fina. Això. No, això era una broma. El truc està aquí. És barrejar aquestes coses sàviament i diuen Coca-Cola i no et donen la recepta, però és això. És sucre, no sé què, i una mica tot barrejat, hi ha alguna de color negre. Això és el que nosaltres fem perquè els alumnes vinguin aquí, treballin i aprenguin. Aquest senyor ens ajudarà a comprovar-ho. Per tant, jo també m'apunto a que ens ho mirin. Aquí ve tot això d'aquí i això és que els alumnes amb això creiem que aprenen més. Aprenen més de tot, no només de contingut, que potser n'aprenen menys. No ens hem d'enganyar tampoc. Molt bé, i a partir d'ara què? Hem acabat ja? Perquè cada pas que fèiem ens semblaven que érem els amos del món ja. I mai hem acabat.
on està això si no funciona millor, de què és culpa ara? Els professors que anem allà. Hem de trencar el límit d'aprenentatge. Hem de ser prou creatius per portar-los més enllà. I per això venim aquí, escoltem aquella taula, aquell kit portàtil, aquella caixa, que veu que avui això va de caixes, la caixa dels companys del taller i la nostra caixa, que és on passa tot això d'aquí. La cosa va de caixes. Per tant, hem d'aprendre. I hem de fer coses interessants perquè ens convidin aquí i aprendre de vosaltres. Perquè venen aquí nosaltres, aprenem molt més que vosaltres apreneu de nosaltres. Bueno, per acabar. Clar, sempre hi ha algú que t'intenta tocar, saps allò de a veure si... La directora és amiga meva, i no m'ho fa això, perquè si no, no la tornaré cap a casa, però la cap d'estudis ahir em diu, escolta, llegiu, atentament. Però. Molt bé, sembla que hi ha gent que és interessada en llegir. Només són dos, però bueno, ho estan provant. Aquí ara, a veure, ara no em falleu sobretot. No, perquè clar, ara us recordo, vaig anar a dormir a les 2, per això. Així que... No, això, resposta A és aquesta. Resposta B és aquesta. Bueno, com que veig que ens costa decidir, torno a preguntar, com creu que va reaccionar? Bueno, si us sembla que és aquesta, anem a enfatitzar, Sí, és el que s'ha de dir, doncs tens raó. Evidentment, l'aula com a tal, pintar les parets de color verd no pugen res, el treballar en una classe amb una paret de color verd sí que fa coses, que canvien les coses. Les colors de la paret només és el restaurant inicial, però si vaig allí importen un pa sense tomata, amb oli que no és de les Garrigues, i una mica de fuet en lloc de xoriço, com mengem nosaltres, ja se'l poden quedar aquest restaurant. Fa un forat i que ho colgui tot d'aigua, allò. De vegades, no és... Bueno, aquí aquest vídeo, si ja temps al final us el passo, tinc ara un minut. No tinc temps. No tinc temps perquè els alumnes m'han dit, Solans, si vas a Borges, ara la directora, sisplau, me farà una foto perquè això m'hi jugo el prestigi personal. Fem un projecte amb els alumnes en aquesta aula i estem intentant recollir tables per enviar-les a la Índia dintre el programa M-Schools. I m'ha dit, si vas a Barcelona i no els hi expliques, com es pots fer a tu als ajuntaments i al Consell Comarcal a buscar subvenció? Dic, no patiu, ho farem. Aquest projecte d'aquí, aquí teniu el pòster d'una forma molt ràpida. Si ens voleu seguir al Twitter, ara comencem una campanya de recollida i si teniu alguna tablet o mòbil que no feu anar, serà benvingut per enviar-los a la Índia amb una escola que tenen 2 ordenadors. Ara els enviarem nosaltres 100 tablets, els enviarem. Bueno, per acabar, només falta això, aquest minut d'aquí, és com ens podeu visitar? Aquí hi ha la nostra parafernàlia virtual i recomanem sempre, com el menú dels restaurants, recomanem la pizza de la casa, que en cas aquí és que ens vingueu a veure i estarem encantats d'ensenyar-vos el que hem sabut fer. No hem sabut fer res més que això. I aquí el codi QR i res més. Ja, si anem bé de temps, doncs... Molt bé, moltes gràcies. Ara, si tinc un minut i el senyor moderador em deixa, passo el vídeo d'un minut, el vídeo. Si no, no el passo. Jo penso que sí que val la pena que veure el vídeo, no? Heu vist la neu del principi o no l'heu vist? Em motiva treballar per reptes, sempre en equip, utilitzant tota mena de dispositius i aplicacions. Experimentant, compartint opinions i sumant, col·laborant, escollint la millor opció per expressar la meva creativitat. Sí, això ja és possible. Ara sí que ho tenim, això. Ara ja està la presentació, només quedava això. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé. Enhorabona. Bueno, una magnífica també ponència.
No sé si hi ha alguna pregunta ràpida per també deixar-li... Fàcil. Guany hem ficat un timbre musical. No va al micro, no? Sí. Només aquesta illa és la que funciona a part, però les hores són d'una hora. Sí. Hola. Les taules aquestes de pintar, com heu fet el material aquest? No, és la taula d'IKEA normal i corrent amb una velera al damunt. I bé, no? Bé, molt bé. Després no... No, la velera es no veurà la fan molt malbé. Ara és més, a la paret aquesta que tenim ficarem una velera de punta a punta que és limitar la longitud per 1,50 m, em sembla. La farem tota en velera perquè va millor. Moltes gràcies. Preguntes molt pedagògiques, totes? Bé, molt bé. I ballar-ho aquí, Això em pregunto a mi, que som soc bo amb el tema de muntatge. Alguna més? Hi ha alguna pregunta més? Si no, tindreu el Francesc a la pausa cafè i us convido amb els dos ponents, amb els tres, amb l'Aiva, amb el Toni, amb el Francesc, que seguiu interactuant. Moltes gràcies a tots. Bon dia.